Han vingut gent, estic operada, no podia venir, però avui no me volia perdre. Jo ho duc, mon pare era d'allà i de Còrdova i ho duc a la Sànica, fill meu. Tot el tipus de música i tot el tipus d'espectacles i, per suposat, si és un espectacle bo, pues, sempre val la pena venir a veure-ho. M'agrada tota la música i també m'agraden xicuelos, sí. I a més per un diumenge de fosquet, però que està molt bé. A mi que fan el que els hi surt i l'art que els hi surt. Són tres artistassos de nassos. I és que avui fa 15 anys de la declaració del flamenc com a patrimoni de la humanitat i el Teatre Principal de Mou ha volgut celebrar amb una proposta flamenca un poc alternativa. 3 piezas. A 3 piezas no hi ha veu, només ball, percussió i l'acompanyament de guitarra de Chicuelo. En ella, el dos bailós, José Maldonado i Karen Lugo, flueixen en una coreografia en què es van alternant el protagonisme. És una proposta que surt dels esquemes i que ha sorprès a les quasi 400 persones que han omplert el pati de butaques. Esto es idea de ellos. Y yo pues me lo propusieron y yo me pareció una buenísima idea y me encantó unirme al grupo, ¿no? A experimentar y a hacer cosas distintas. No somos 3 piezas que depende de lo que active una pieza, las otras 2 van a reaccionar de una u otra manera, ¿no? Entonces, a veces, claro, se puede leer como que Chicuelo es el narrador, a veces nosotros, a veces uno de nosotros, a veces los 2, a veces los 3. Hemos elegido trabajar sin cante, simplemente con baile y guitarra. Entonces eso nos ha hecho explorar nuevos formatos de escena, ¿no? Y claro, eso a la gente pues, no le deja indiferente, ¿no?